A la línia recta, bicicleta sense llum, un satèl·lit que comença on perdo el cap. Un camí fet d'herba, els teus llavis són de vidre congelat. Vaig descalç i penso imatges cegues de les platges que només podria veure sota el llit. Deixa't de paraules, ara penja des d'un arbre aquesta llum de contrahivern. Només digues que penses llum de contrahivern. Perfecte, bicicleta sense mans i amb un pas de zebra nou recent pintat. Oh, gelat de l'aire, he perdut la brúixola i el nord que dec haver guardat per aquí. Deixa't de paraules, ara pensa des d'un arbre aquesta llum de que penses lluny de contrahivern. És una foto del terrat que des d'aquí es pot veure en Mart. La roba estesa al meu agost, un camp d'espigues i cargols. Esperarem que passi el fred i sota l'arbre parlarem de tot. Un bioritme elemental, un mar d'antenes i animals. Els astronautes volen baix, els núvols passen com qui no diu res. Amb les butxaques a les mans caminarem els passos d'altres peus.
Esmorzarem pa amb oli i sal, ho vestirem amb unes copes de vi. Un altre lloc, un altre temps, on parlarem amb altres déus. El meu secret subtitulat, camins d'arròs, camins de blat. Esperarem que baixi el sol i sota l'arbre parlarem del temps. Un bioritme elemental, un tros de vida artificial. Els astronautes volen baix, els núvols passen com qui no diu res. Amb les butxaques a les mans caminarem els passos d'altres peus. Esmorzarem pa amb oli i sal, ho vestirem amb unes copes de vi. Deixant de banda la ciutat, la tarda és llarga i potser més, molt més la nit. Me cago en Déu. Hòstia. I ara... està ploguent i damunt no es pot anar més dret per aquí. La pedra aquesta s'estaca en totes les rodes. No hi ha manera. A veure, seguir demà allà davant, tio, que de fi hi ha eixit de la playa en pedrega. Hi ha un camí per ací. Mare meva. No, este camí on va. Arre burro a la pomera, que t'agarraré. Així no n'hi ha camí ni hi ha res. Ai, madre. Tio, què creus si em marca per així? Ha regat. Hòstia, tio. Ai, sud.
de Villarreal. Me cago en Déu. A veure. Villarreal. Era l'aire, era l'aire. L'aire com pega. L'aire com pega, mamma mia. Pegat una bona ruixada. Sí. Ja com està la mar. I la bandera, bandera roja. I el cagador està obert, a veure. Me di una sirimba un domingo en la mañana cuando menos lo pensaba. Caí redondo como una guanábana sobre la alcantarilla. ¿Será la presión o me ha subido la bilirrubina? Y me entró una calentura y me fui poniendo blanco como bola en naftalina. Me llevaron a un hospital de gente, supuestamente. En la emergencia el recepcionista escuchaba la lotería. Alguien se apiada de mí, grité perdiendo el sentido. Y una enfermera se acercó a mi oreja y me dijo: tranquilo, Bobby, tranquilo. Me acarició con sus manos de Bengay y me dijo: ¿qué le pasa, atleta? Y le conté con lujo de detalles lo que me había sucedido. Hay que chequearte la presión, pero la sala está ocupada. Y mi querido, en este hospital no hay luz para un